Enguany, la situació sanitària que estem vivint ha fet que la tradicional catedral de la Pólvora, la plaça de l'Ajuntament de València, canviï d'ubicació i es traslladi a diferents punts de la ciutat. D'esta manera, un total de 19 mascletaes i 7 castells de focs artificials, amb motiu dels actes fallers de setembre, envairan el cel des de diferents ubicacions, que no es donaran a conèixer per tal d'evitar concentracions de persones. Les 19 mascletaes estaran presents a molts barris de la ciutat, de la mà de les empreses de Peñarroya, Zarzoso, Pibierzo, Zaragozana i Tamarit. A d'elles afegiran altres com ara Aitana, Dragón, Turís o Tomàs. Completen la llista de pirotècnia valenciana Nadal Martí, Germans Borredà, Alpurrajeña i Cavaller FX. A més, de Martí, Gironina, Mediterráneo, Europlà o Germans Cavaller. Pel que fa a l'Alba de les Falles, la pirotècnia Mediterráneo serà l'encarregada d'engalanar el cel de la ciutat de València. D'altra banda, la Nit del Foc tindrà com a protagonistes a la pirotècnia Aitana, Europlà, pirotècnia valenciana i Cavaller FX. Per últim, el castell de la Crema serà obra de Ricasa. Ricardo Cavaller posarà punt i final al calendari pirotècnic d'estes falles 2021.